Diuen que assolava als voltants de Montblanc un monstre ferotge i terrible, amb ales, banyes i una llarga cua, i que per la boca treia foc. Al veure'l, la gent corria espaordida. Es menjava tot el que trobava, fins que quasi no va quedar cap ramat d'ovelles, cabres ni vaques. Preocupats, els vilatans van decidir donar-li de menjar cada dia a una persona de la vila. Com que no hi havia ningú disposat a ser l'àpat de la fera, van concloure cada dia fer un sorteig. Aquell qui la sort decidís havia de ser lliurat a la fera. Un bon dia, però, la sort va decidir que havia de ser la filla del rei, l'aperitiu de la bèstia. La princesa era jove i gentil, i la gent del poble estaven molt tristos. Alguns s'oferien a ocupar el seu lloc, però el rei va ser sever i inflexible. La princesa es va acomiadar de tothom i va sortir del castell cap a la cova on habitava el drac. Un cop fora de la muralla, se li va presentar un jove cavaller cavalcant un cavall blanc. Era Sant Jordi. La princesa li va dir que marxés, que per allí hi corria una bèstia ferotge que se'l menjaria en un tres i no res. El cavaller li va dir que no patís, que havia vingut expressament a combatre el monstre i alliberar la contrada de la seva presència. Tots dos van anar fins a la cova on vivia el drac, que ja els esperava traient fum pel nas i foc per la boca. El cavaller va carregar contra la fera i va lliurar un combat terrible. Finalment, d'un cop de llança, Sant Jordi va malferir el drac, que va caure rendit a terra. La princesa es va alegrar molt i Sant Jordi va lligar el drac pel cap i li va donar la corda. Sant Jordi i la princesa van conduir la bèstia fins a la vila i al veure'ls arribar, la gent es va posar molt contenta. El rei li va oferir la mà de la seva filla a Sant Jordi, però el cavaller s'hi va negar perquè encara tenia moltes aventures per viure i molts pobles per salvar. De la ferida del drac en brotaven roses. Sant Jordi en va agafar una, li va donar a la princesa i, damunt del seu cavall blanc, es va acomiadar de tothom per marxar i no tornar mai més.